És que un ocell és un bitxo, Un ocell que canta tota la nit perquè es va dormir amb una branca i aquestes plantes creixen la nit, això. I se li va lligant al coll de l'ocell. I diu que va prometre que si podia despertar-se, que cantaria tota la nit per no dormir-se. Què fas ara? Mires el retrat? Ara sí, un retrat i pel·lícula. És pel·lícula per veure com es va fent en aquesta part la ratafia. Molt bé. Tot és igual, així totes són iguals.